Benvinguts a Projecte 52. Aquesta setmana toca fotografiar la tardor. Això de les estacions de l'any cada cop ens costa més, però ara estem a la tardor. Per això us proposo que aquesta setmana el repte sigui fer una foto a aquesta època de l'any, la tardor com a protagonista. Poden ser fotos de paisatge, al camp, a la ciutat. Podem aprofitar la multitud de colors que hi ha als arbres, a les plantes, o senzillament qualsevol element que ens evoqui aquesta estació de l'any. Per fer fotos de paisatge podem utilitzar moltes de les tècniques que ja hem parlat en altres reptes. Tancar el diafragma per tindre molta profunditat de camp, fer fotos a primera hora de dia o a última per tindre una millor llum, o obrir molt el diafragma per aconseguir un desenfoc i aïllar un element que ens interessi. A aquestes alçades, la majoria de vosaltres ja sabeu com treure profit a la vostra càmera. Sentit comú, si aneu a fer fotos al camp, vigileu, preneu roba d'abric que comença a fer fred, preneu roba per si plou i sobretot, jo és el que faig, sempre m'emporto una bossa de plàstic per protegir la càmera en cas de pluja i mal temps. Res més, això és tot. Recorda pujar la teva foto amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 43, subscriu-te a aquest canal de YouTube, fes un m'agrada d'aquest vídeo, és important, vine a la comunitat de Facebook, si encara no hi ets, o seguim-nos a la xarxa social que vulguis, Twitter, Instagram, Facebook, on te vulguis. Passa-t'ho molt bé fent fotos i ens veiem. Salut!